Si us sembla, donaríem inici en aquest acte. Senyor Joan Pujol Creus, senyor Pedro Baeza, senyor Rivera, senyor Lluís Freixa, senyor Joan Públic, senyores i senyors. Benvinguts a aquesta presentació de l'exposició de fotografia literària Notes sobre París, Joan Pujol Creus, Josep Pla, produïda per la nostra fundació, juntament amb la Fundació Casa de Cultura de la Diputació de Girona. Aquí agraeixo públicament la seva participació en el projecte i també d'una manera molt especial a la seva directora, la Natàlia Molero. Aquí aprofitem també per desitjar-li una prompta recuperació de la malaltia que avui li ha impedit poder assistir a aquesta obra. També, com no, voldríem destacar i agrair el fet que la Bienal de Fotografia Xavier Miserat hagi inclòs aquesta exposició dins del seu programa, malgrat que, com sabeu, la Bienal no només fins al final de setembre, el seu suport és, per nosaltres, tot una garantia. Bé, Notes sobre París, 1920-1921, és un llibre que Pablo publica per primera vegada, juntament amb un altre llibre, Petits assaigs sobre França, dins del quart volum de la seva obra completa. Fins aleshores, un i altre eren llibrets inèdits, elaborats amb posterioritat a la seva estada, a partir de records i sobretot de les cròniques que l'escriptor enviava des de París a Barcelona quan feia de corresponsal del diari La Publicitat. Un moment especialment transcendent en la biografia de Pla, on de manera paral·lela a l'inici de la seva activitat professional en el periodisme, aprendrà l'ofici d'escriptor i viurà el trànsit de prendre les decisions que, tal com ens diu l'Anna en la introducció al catàleg d'aquesta mostra, perfilaran els camins del seu futur encara incert en el món de la literatura i la periodisme. Els articles de Pla descriuen la ciutat i els seus habitants, els tipus més pintorescos i els més influents, els barris on viu, la vida al metro, els marxants, el Louvre, les llibreries de vell, el teatre del barri, el clima canviant d'aquell París, de dies, tal com diu l'escriptor, que no s'aixequen, que semblen que hi hagi la llum morta del poder de pèsols, a d'altres d'un cel gris i perla, més prim i on el bolet de més enllà es fa que es vegi, com m'imagina. Parla també dels hotels, dels restaurants, les tertúlies. Escriu de política, de literatura, de cultura i es mostra fascinat per la ciutat i el seu urbanisme i també, i probablement sobretot, per la vida artística i literària i pels nous valors que descobreix a la cultura francesa que portarà sempre més com a base del seu propi bagatge personal. 90 anys després de la corresponsalia de Pla París, un nou resident temporal a la capital francesa, el fotògraf Joan Pujol Creus, descobreix el llibre Notes sobre París i amb la seva lectura i el seu viatge decideix reconstruir fotogràficament la mateixa ciutat que l'escriptor va viure i retratar literàriament. El resultat, un reportatge fotogràfic que copsa a la vegada la memòria literària i la distància temporal entre les dues experiències i que es troba en la base d'aquesta exposició que avui inaugurem. Un discurs personal sobre els escenaris físics en els que Pla situa la seva del seu llibre, sobre els llocs comuns suggerits per l'escriptor i que converteix la ciutat en un veritable contrapunt visual en una implicació entre literatura i fotografia que es permet apropar l'univers planià a la realitat del país actual. I si el París de Pla és justament una expressió, un lloc simbòlic, una vocació literària que a través de la fascinació que la ciutat desperta amb l'escriptor destila la seva pròpia personalitat, les fotografies de Joan Pujol Creus són registres literaris en imatges. Unes imatges de París que ens inviten a la deducció, a l'especulació i la fantasia, on sovint no passa massa res i on reconeixem el món planià precisament amb aquesta laxitud de referències, com això em sembla. Pujol Creus, amb la seva mirada fotogràfica, ha sabut copsar aquesta personalitat i el poder de sensibilització i d'evocació del París de Pla. Les imatges del fotògraf es traslladen a un país particular, a l'escriptor, i quan més obertes són, més permeten a la imaginació completar la suggerència. Un veritable retrat de l'esperit del llibre, on es recull l'essència de la literatura planiana i el plaer de la seva lectura. Una exposició de fotos literàries, o si ho preferiu, de literatura interpretada clau visual. Un assaig que barreja dos llenguatges complementaris,
compartint un espai físic privilegiat i enfortint-se tots dos alhora amb les seves potencialitats expressives. Una lectura visual d'una ciutat per part d'un fotògraf que va descobrir-la tot guiant-se pels textos d'un escriptor i una exposició fotogràfica que tanmateix aconsegueix incitar a la lectura de l'obra. Gràcies. Dit tot això, donarem tot seguint la paraula al senyor Enric Bruguera, fotògraf i palafrugellenc de pro, al qual penso que no li calen masses presentacions. És com sabeu, el coordinador, director de la Bienal de Fotografia, Xavier Casaràs, una iniciativa que ve organitzant-se des de fa 13 anys al nostre municipi i que al llarg de la seva trajectòria té el gran mèrit que s'ha convertit i malgrat ser un acte celebrat a comarques en el veritable referent de la fotografia documental del nostre país. Una sòlida iniciativa sorgida de la voluntat de tot un col·lectiu de vilatans interessats en la difusió de la fotografia i també dedicada al record, a la memòria dels grans creadors del nostre país, el sempre recordat i admirat Xavier Casaràs, i una Bienal que lògicament no es fa aquí per casualitat, perquè històricament Palafrugell, com sabeu, ha estat i és, a més de terra de lletra ferits i tenidors de llibres, com recordava el mateix Pla, un país de fotògrafs, de bons fotògrafs, professionals, amateurs, apassionats del nostre paisatge i del nostre llibre. En cas, com ho dius, Enric? Hola. Gràcies, Xavier. M'has fet la meitat del discurs en pocs minuts. Bona tarda a tothom. Doncs, com deia en Xavier, ja fa gairebé 16 anys que vam començar la Bienal de Fotografia de Xavier Casaràs a Palafrugell, que en principi doncs, va ser realment un homenatge de tots els seus amics a la figura d'en Xavier i que ara ja forma part del paisatge cultural de Palafrugell. I jo diria que una part imprescindible d'alguna manera d'aquest paisatge. I dintre de la nostra línia documental, humanista, social, a la Bienal sempre ens han agradat combinar valors consagrats d'una generació irrepetible i malgrat tot mal coneguda, com és la de Xavier Casaràs, Oriol Maspons, Agustí Centelles, gent que ha passat per aquí, o el mateix Català Roca, que aquest any tindrà una mostra dintre de l'edició d'aquesta 8a edició de la Bienal. Deia combinar aquests valors consagrats i reconeguts amb propostes noves, fresques, joves, o també, com en aquesta ocasió, amb noves sinergies que connectin la fotografia amb altres camps, com pugui ser la literatura, o també aquest any, com serà amb la música dins del festival, amb una projecció que farem dins del festival de jazz a la Costa Brava. Per això, quan l'Anna ens va parlar de la possibilitat d'incloure dins l'edició d'aquest any de la Bienal l'exposició de Notes sobre París, gustosament vam valorar aquesta col·laboració i més després d'assaborir plegats la indubtable, la remarcable, diria jo, qualitat del treball que ens presenta en Joan. Es tracta d'un exercici fotogràfic del qual volia parlar perquè trobo especialment difícil. Una mena de maridatge, aquesta paraula que ara està tan de moda i que segurament en Pla diria que és una collonada, entre literatura i fotografia. La dificultat que jo hi trobo, evidentment, rau en el fet de plasmar amb imatges el que Pla va poder, les impressions que Pla va poder tenir fa més de 90 anys, i em suggerir més que descriure, ja que la feina, aquesta ja és feina de l'escriptor, i en el cas de Pla, encara més, per la seva observació detallada, diríem que quasi fotogràfica, dels llocs que visita, de les ciutats, en aquest cas París, i de la manera que les descriu, amb una mirada penetrant, una mirada aguda, pungent. També, val a dir que Pujol Creus ha aconseguit fer un treball d'un contingut evidentment documental, però d'una bellesa formal i cromàtica extremadament suggerent. Suggeridora. Una feina en els carrers de París on la presència humana hi és constant, s'entreveu a les fotografies, però alhora indefinida, podríem dir quasi intemporal.
Així que estem molt contents, en certa manera, d'inaugurar avui la 8a Bienal de Fotografia Xavier Miserachs, avant la letra, que dirien els francesos, i en tota la feina que encara ens queda per davant, com sap molt bé la Maria Planes, que ens acompanya i ens acompanya dins del treball de realment generar una Bienal que estigui a l'alçada de tots aquests anys i de tots aquests homenatges que volem sempre retreure a la fotografia en general i a Xavier Miserachs en particular. En principi, res, no queda res més que convidar-vos a la inauguració oficial de la Bienal, que serà el 12 de setembre al 12 d'octubre, a la qual esteu tots evidentment convidats, i agrair-vos la vostra assistència i aprofitar per que realment us dongueu l'oportunitat de gaudir amb la mateixa mirada de la bona fotografia i la bona literatura. I res més, ara simplement voldria presentar-vos el proper convidat en aquesta taula, que és el senyor Pepe Baeza, cap de fotografia de La Vanguardia i fotògraf molt conegut dins de la zona, també molt lligat a la Bienal Miserachs, no? Ha vingut sempre que ha pogut i en una ocasió, fa uns 4 anys, em va fer l'honor de presentar la mateixa Bienal. Així que moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. I a tots vosaltres. I enhorabona al Joan, és un plaer estar aquí, Joan. Tu i a tots vosaltres. Perquè jo la Joan el conec fa molts anys, he publicat treballs d'ell, hem publicat junts, jo com a editor sempre he responsable de la publicació de treballs d'ell al màxim de La Vanguardia. El conec bé en la seva faceta de fotògraf documental, s'enfrontar un tema, esbrinar, diguem, les característiques, els fets, el seguiment d'una història, i tot i de llei ja des de molt temps tenia una cura molt especial per un determinant tractament de l'estètica i per una percepció de la fotografia com una qüestió quasi d'atmosfera, de sentiment, d'intentar treure l'essència de les situacions a partir d'aquesta manera de representació visual tan complicada, precisament perquè és tan exacta, i que en aquesta exactitud té que treure precisament aquests elements, diguem-ne, molt més subtils, no? que ens donen la percepció d'algú que està més enllà dels elements mateixos físics que composen l'imatge. No? I ja veiem que portava un camí, diguem-ne, de desenvolupament del seu llenguatge visual, no m'ha sorprès gaire que afrontés un projecte com aquest. Un projecte que penso que és molt més una il·lustració del relat o del llibre de plat. Perquè, en primer lloc, perquè Enric ho està plantejant i tu també ens havies plantejat, és molt difícil establir unes correspondències entre la literatura i la imatge en general. I tot i així, precisament perquè són dos llenguatges absolutament diferents. Un té la tendència a ser molt concret en l'explicació, els fets, el seguiment, és molt, molt, molt diacrònic, explica les històries, i l'altre és exactament el contrari, una sola imatge. A més, en el cas de la fotografia, una exactitud absoluta, tanca, diguem-ne, cada cop de missatge, no? I en canvi, el que sí que veiem és que al llarg de tota la història, no només de la història de la fotografia, que són 170 anys, no? Que en la qual la relació entre fotògrafs i escriptors ha sigut molt, molt, molt rica i molt productiva. Allà tenim el cas de Fernando Sciana treballant amb Leonardo Sciascia i tants altres fotògrafs que han tingut a la literatura i a determinats relats un anclatge molt fort per a la seva creació. No? Però més enllà de la relació entre fotografia i literatura, hi ha una relació molt vella ja sempre entre la imatge en general i la paraula, no? La paraula que expressa conceptes, que expressa coses que estan més enllà del món físic, que pertany a l'explicació de les relacions, dels conceptes més abstractes, i que en canvi sempre, des de l'escó i des de l'Altamira, el ser humà ha intentat trobar els símbols que representessin aquests conceptes
que eren molt més complicats del que semblava possible estar millor. I no obstant, hem trobat que determinades imatges han aconseguit sempre establir aquesta connexió. Aquesta connexió, que com deia, em sembla el Xavier, s'estableix precisament perquè els productors d'imatges estan buscant, suposo, els punts forts que els dona la literatura, aquesta explicació tan lineal, tan detallada, que permet paraula darrere paraula arribar a un significat tan concret. I això és el que busquen, no? Aquesta seguretat d'un text autoexplicatiu que s'explica molt bé. I què troben els literats a la fotografia? No ho sé molt bé, perquè no sóc literat i sí que sóc un home de pensament visual. Però el que està clar és que les reaccions són molt productives, sempre. John Berger, tants autors que estan sempre treballant, intenten establir la correspondència entre la visió seva literària i la visió d'un autor que treballa amb imatges. No? Hi ha alguns textos meravellosos en aquest sentit. Jo recomano un molt, que és el text de Julio Cortázar, Las babas del diablo, que es va convertir en la pel·lícula meravellosa de Michelangelo Antonioni, que és Blow Up, i que llegeix un i l'altre i dius si realment la correspondència no és exacta. Llavors, quina és la relació? Perquè, a pesar de tot, el text sigui tan meravellós, la pel·lícula sigui tan meravellosa, tinc punts en contacte i estiguin relatant el mateix des d'unes maneres tan absolutament diferents. Doncs, precisament això, que cada un dels mitjans s'està servint dels punts forts de l'altre, no? I la fotografia aprofita aquesta capacitat de tancar el sentit del text i el text aprofita aquesta obertura de significats meravellosos i al mateix temps també que es poden perillosos en el sentit que poden anar cap a qualsevol altre significat que pertany al terreny de les imatges, no? Un pensament molt ric, molt emocional i al mateix temps això molt obert, no? molt polisèmic. Llavors, Joan, evidentment, ha arribat a aquest joc. Ha arribat al joc de voler confrontar-se amb un text, voler fer-ho servir de guia per la seva pròpia creació, tot i sabent que no és una il·lustració, que no pot ser-ho, que simplement és el que un autor, amb la seva formació, amb la seva capacitat, amb la seva mirada ja tan educada per tants anys de professió, és capaç de generar a partir d'aquest estímul que li dona un text, en aquest cas, el text de Pla sobre Paris. No? I jo el que has de dir és que té una part de guia també. Jo el que em donava la sensació quan veia el PDF i m'ha quedat molt reforçat al veure la magnífica exposició, ja comentaré perquè em sembla magnífica, el que en aquest moment jo estava pensant és que aquesta manera d'afrontar la ciutat de París des del punt de vista dels llocs, els àmbits, les atmosferes que li generava, les imatges mentals que li generava el text de Pla, té molt a veure amb el caràcter de guia que d'alguna manera també té les seves imatges. Una guia molt oberta, una guia que no tracta d'explicar només l'aspecte físic dels llocs, sinó sobretot de donar ales a allò que la fotografia pot fer també, que és donar ales al desig de conèixer. La fotografia ve molt vinculada al desig. Hi ha una cita de Walter Benjamin que m'agrada molt repetir sempre, que és, com ho diu, ho dic en castellà, que és com el ser no hay deseo íntegro sin representación figurativa exacta. És a dir, qualsevol desig de qualsevol mena al nostre cervell passa per una representació visual que es produeix de forma realista, de forma figurativa, amb figures i imatges molt concretes. I en el cas del viatge, en el cas del descobriment d'espais, que és un territori tan important en les nostres vides, no? Que són uns animals que fa uns anys només vivien de recórrer l'espai físic i la nostra supervivència depenia de conèixer l'espai físic perfectament, doncs aquest desig i aquest plaer de conèixer l'espai ho assolim a partir també d'aquests estímuls com que ha generat amb ple èxit el treball de Joan. Acabar dient això que deia sobre l'exposició, em sembla, jo no sabia realment com estava muntada, l'únic que havia vist les imatges que m'havien enviat Joan i l'Anna a partir del PDF, i m'esperava una exposició doncs,
convencional, on el fotògraf posa allà una part del que es veu, una part del que explica, una part del seu ego, normalment en forma de formats molt grans, quan més gran és l'ego del fotògraf, més gran és el format de les imatges, i en canvi el que donaràs són unes fotos molt petitetes, que el que estan fent és realment respectar l'objecte, el caràcter d'un text, que és grandiós en les imatges mentals que provoca, però molt petit en el seu format físic, com és un llibre, no? Que s'emporta uns mons tan... que poden arribar tan lluny, no? Perquè en quant a objecte és una cosa tan, tan petita i tan modesta. I que jo hagi posat les imatges a aquest nivell tan modest, en aparença. Quasi com si fos la il·lustració d'una obra, que per això li dic Anna que es tindria que fer, en alguna ocasió es tindria que editar un llibre que fos un text de pla amb les imatges, tal com estan muntades a l'exposició. Doncs m'ha semblat un encert absolut. Felicito a la Fundació, felicito a tots els que heu estat implicats i felicito sobretot a Joan, perquè penso que ha generat un molt bon model de generar el desig i el estímul cap a l'obra de pla, cap a París i cap a la seva pròpia obra. Bé, donarem la paraula ara a en Joan, Joan Pujol Creu, permeteu-me que el presenti mínimament, format en imatge ISO Barcelona, ha treballat de fotògraf en la premsa comarcal, ha publicat reportatges fotogràfics a revistes com El País Semanal, o el magazín de la Vanguardia, en el qual ens ho podem pencar, hem treballat junts, el Descobrir Catalunya, la revista Història del National Geographic, entre d'altres. L'any 2003 vam tenir una beca del 7è Encuentro de Fotoperiodismo de Gijón i un premi de l'Injuga, l'Institut de la Joventut, i el 2004 una beca del Seminari de Fotografia i Periodisme del Martín. Entre el 2005 i el 2008 obté diferents mencions, com ara el Premi de Fotografia Ciutat de Vic, el Premi de Fotografia Caixa de Terrassa. Actualment compagina el treball de fotògraf a l'estudi amb la valoració de reportatges documentals i el 2010 va passar 4 mesos a París amb una beca de fotografia concedida pel Ministeri de Cultura a l'Escola d'Espanya de París per realitzar un projecte, l'únic color a París es deia, projecte que evidentment està en la base d'aquesta exposició que hi ha al web. Per tant, Joan. Jo poca cosa també. Amb què has explicat aquí, jo crec que ja queda tot bastant ben explicat. Només haig de donar les gràcies, o sigui, només crec que és l'únic que em pot fer. Gràcies a tots els que esteu aquí, al Pepe, l'Enric, al Xavier, que m'he explicat tan i tan bé, jo no soc més servit per fer tan bé. I com deia ell, el tema està amb el... com vaig començar una mica aquest tema, aquest projecte. Tot va venir amb la beca aquesta del Ministeri, el 2010, que em van donar per poder anar a París, poder estar 4 mesos només podent treballar sobre el color i la idea de la fotografia. En allà, o sigui, evidentment gràcies al Ministeri per haver donat aquesta beca, el poder estar allà 4 mesos només fent fotos. El fet que en el mateix col·legi que estava hi havia una biblioteca, i jo un dia vaig entrar-hi per casualitat en què buscava alguna cosa que em portés més enllà. No sé, buscava una guia, com ha dit el Pepe de París, o així. No sé, buscava algun escriptor català que hagués escrit sobre París. I les noies de la biblioteca, la Marta com a Txell, que també els haig de donar les gràcies, em van dir, hi ha un llibre de Josep Pla, no que sobre París, em porta tot. Me'l vaig aportar, se m'ensenya així, i va ser realment una revelació, perquè ja feia un mes que hi era pràcticament a París. I ell anava descrivint llocs que jo, hòstia, hi havia estat, no? I era com molt, em transportava molt en el tema. I vaig començar una mica amb això. O sigui que les gràcies per les dues maneres de la biblioteca per poder-me començar a fer el treball. Per tant, bàsicament només que agraïments, o sigui, a la meva família, a la meva dona, per poder-me deixar marxar 4 mesos a París, i que em pogués fer el que era molt bé. I res, les gràcies també a la Fundació, a la Fundació de la Casa de Cultura,
per poder-me permetre el fet de posar-ho físicament, no? Allò de dir, posar a l'exposició físicament, que va ser fa uns anys endarrere, clar, jo tenia tot això, el que havia anat fent, el que havia anat amb el d'això, no sabia on caure, però era allò, hòstia, Josep Pla, no sé què, vaig anar a petar la Fundació, i tot va començar així, ja fa uns anys que tenim això. Per tant, gràcies a la Fundació, gràcies a la Casa de Cultura, després a l'Enric, per ficar-ho dins de la Bienal, dos papers ja vaig fer papar, per sempre. No, gràcies també a l'Enric, l'Enric Ferrer, que va fer la part del disseny de, del catàleg, i crec que segur que no us diré. Espero que la disfruteu, que la vulgui, i ja està, sobre la Fundació, jo crec que ja està. Sembla, tancaríem aquí l'acte, en tot cas jo també li podria recordar que penso que fa dos anys, doncs les fotografies de l'Ivan també van servir per d'alguna manera embolcallar la lectura continuada de l'obra d'en Pla en el teatre per la Via de Sant Jordi. Bé, simplement doncs això, convidar-vos a visitar l'exposició que està en el segon pis de la Fundació, aquesta magnífica, com s'ha dit aquí, íntima exposició, que el que fa, a més de ser intemporal i una guia oberta a París, doncs, augmentar el desig de conèixer aquesta magnífica ciutat. Res més, moltes gràcies per la vostra assistència.